En una entrevista a la ràdio, un dia vaig sentir el Tisner que deia: "No fa gaire gràcia veure com en un crucigrama en castellà escriuen "Siempre contesta con la misma pregunta" i la resposta és "eco". I no em fa gràcia perquè és una reducció literal d'una definició meva. Estava clar que el Tisner parlava de mi. Jo havia fet servir aquesta definició sense ser-ne conscient de que era seva. Em pensava que, que era meva, perquè la devia haver llegit abans. I encara que sigui inconscient, un plagi és un plagi. Però també he sabut que el plagi és la més sincera de les lloances. I el Tisner es mereixia un miler de plagis. No exagero. Si no, veiem-ho. En realitat, és un bon negoci començat amb quatre canyes. Rom. Allarga la mà. Eina. Cadena perpètua. Serralada. La darrera paraula la diu el general. Assaig. Evita astutament la desfilada. Vora viu. Raig de bolets. Micosi. El guanya qui n'ha fet sis. Set. Uneix a cops de puny. Engrapadora. Espais previstos per cares noves. Rings. Fa un paper que cap de nosaltres no faria. Higiènic. Riu per força. Canal. Però hi ha moltes definicions que ja no són tan plagiables, perquè només les podia fer ell, perquè el Tisner s'hi retratava. M'agrada que vingui a casa ben torrat. Cafè. Literalment vol dir cua de gall i significa sàvia barreja, elegant dosificació, distingida torradora. Còctel. Hi ha qui em pren 15 de seguits perquè les olives el fascinen. Martinis. T'exigeixen bufera justament quan ja no pots dir ni fava. Alcoholímetres. No és mala cosa, ni rostida ni com a pecat. Carn. Me les va ensenyar una gentil senyoreta. Beceroles. Posava el pit a la seva feina. Dida. Cadascú és com és. A ella li agrada que la toquin molts a la vegada. Sinfonia. Feble separació entre nosaltres. Dolça veïna. En va. Erecció que clama al cel. Minaret. Sol ser de mira'm i no em toquis. Escort. I treballa tot de gent despreocupada capaç d'aprendre's cantant les pitjors desgràcies del món. Òpera. Amb una mà aguanta el llibre i amb l'altra les xurriaques. Crític. Generalment amb un tros n'hi ha ben bé prou. Quòniam. Servir-se de la llengua amb eficàcia. Llepar. Vetllada soporífera. Perdó, vetllada acadèmica. Soporífera. I sobretot ha demostrat un gran sentit de l'humor a l'hora de fotre-se'n d'ell mateix. Hi ha dies que me'n sento tocat. Ala. La meva és el mig i d'allò més ample. Clenxa. M'emmirallo i acordo que la meva és la del bronze. Edat. El tinc a l'altura de l'ull esquerre. Horitzó. Quan veus que es va reduint, cal que la caris amb tacte. Vista. T'obliga a donar records. Amnèsia. I treballes i arribes treballosament per tal de poder espatllar les estadístiques. Ancianitat. No sóc res de l'altre i quan ho sigui ja no ho seré. Món. Dol haver de llançar el darrer que et queda. Alè. Atrafegat en allò de tancar la paradeta. Agònic. Exigeix una mena de gratitud i perdoneu l'expressió urticària. I ja per acabar voldria recordar a l'Ernest Gil i Varela i allò que la germanava amb Avelí Artís Jané, és a dir, l'energia versàtil.